Bon dia, amigues i amics, i benvinguts a Colp a Colp, el nou programa que neix de la col·laboració entre Ràdio Godella i el web pilotaveu.com. Avui tenim així a Ricard Santandreu, que és el coordinador de la Pilota Veu. Hola, molt bon dia. I este serà un nou programa que neix. Amb quina intenció, Ricard? La intenció és clara, transmetre l'actualitat als nostres oients de la pilota valenciana i traslladar-los i promocionar la pilota i donar a conèixer com a més que un esport. Molt bé. Anem a repassar tota l'actualitat de la pilota setmana a setmana i, de fet, esta setmana la tenim en moltes novetats, no? Perquè tenim, per exemple, el començament de la 25a Lliga Professional d'Escala i Corda, l'edició de 2016 de l'antic circuit Bancaixa, i tenim una edició que ve marcada per les lesions, no, Ricard? Sí, hi ha molts jugadors lesionats. Malauradament va finalitzar el passat any 2015 amb gran part de la plantilla lesionada, però no obstant segueixen grans altres jugadors del moment que estan disputant bones partides i han confeccionat 6 equips molt igualats. Tenim 6 equips molt igualats, tenim 2 parelles, que són la de Puigol, que és l'anterior campió, i la de Soro, i tenim 4 trios. I entre els jugadors que estan tocats o lesionats tenim a José Genovés, tenim a Facheca, que són pilotaris de molt alt nivell, també tenim a Santi, que és vigent campió com a parella de Puigol, i bé, pues, este cap de setmana comença la primera de les 15 partides de la primera fase, de la lligueta que s'ha introduït ara, una lligueta que serà només a anada i no anada i tornada per qüestions de temps, i els millors classificats, els 4 millors classificats, participaran a la semifinal a 3 partides, i la final ja podem dir típica a 3 partides també de la Lliga Professional. I com que este és un programa molt especial, tenim així a Puigol segon, el vigent campió del campionat, que ens contarà com veu el panorama de cara a esta competició 2016. Bon dia. I la nostra intenció és que ens analitzes l'edició d'enguany, com la veus? Bueno, bé, molt bé. Enguany pues, una edició més. Venim de jugar l'any passat que per sort pues varem poder guanyar, Santi i jo. I res, enguany m'acaba d'entrar una notícia que el meu company s'ha lesionat després ahir, i ara jugarà Héctor en mi. I res, comencem el dimecres que ve en Guadassuar i bueno, els equips enguany som 6 equips, així que els jocs, els menys jocs que n'hi ha posats estan més disputats i bueno, jo crec que augmenta el nivell i es fa un poc més complicat ja que l'equip de Soro i meu som els que juguem en parella i bueno, jugant galeries prohibides i contra trios, la veritat és que no va ser gens fàcil. Això es podem dir que tenim una notícia d'última hora, no? La parella era Puigol i Jesús perquè Santi ja estava lesionat i resulta que Jesús es baixa d'última hora. Sí, m'han enviat un WhatsApp ara i m'ho han comunicat. Així que bueno, ha sigut un poc a última hora i un poc complicat. El primer reserva era Héctor, així que per sort i per desgràcia pues jugarà ell. Lo que no sé jo si està definit del tot l'equip, perquè no sé si fiquen alguna punta o què, però per ara m'han comunicat que juguem Héctor i jo. Ja veurem com afecta això les travesses. Ricard, tens algun comentari a fer? Sí, al principi pues, serà nou, no sabrem com resultarà de cara al trinquet, però com tots sabem, Puigol és un campió, és un lluitador i sabrem que farà magnífic equip. I Héctor també pues, és bon company. Molt bé, i la següent pregunta és una pregunta obligada. Recentment, aquestes últimes edicions han jugat a la final a 3 partides en comptes de ser final a partida única. Com veus aquesta situació? La veritat és que estàvem tenint últimament molts dubtes a l'hora de fer el campionat si s'anava a variar, si s'anava a fer a 3 partides o a una. I bueno, crec que a última hora pues, crec que ho han decidit, no? a fer-ho a 3 partides, crec. I res, el sistema de la lliga sí que ha canviat, sí que han fet una lligueta, ja no és per fases. No és el primer campionat que juga estant d'aquest sistema competitiu
ya me preguntaran si me parecía millor o pitjor, y bueno, tampoc, com no puc competir en este sistema, pues tampoc te puc dir. El de fase sí que te podia dir que era un poc irregular, que quan perdies tenies que estar molt de temps parat, i així pareix que siga tot molt, pues, el que té més sentit de ser una lliga, no? Que siga tot més seguit i conté molt la regularitat. Així que, bueno, a priori pues, pareix que tinga més sentit fer-ho d'aquesta manera. I per últim és preguntar-te com te veus de cara a campionar i revalidar el teu títol o... De com me sent jo, bé, molt bé. Físicament ara me trobo molt bé, portem ja uns mesos preparant-ho i bueno, per ara estic molt content del rendiment i sobre lesions no tinc cap molèstia, i de cara a revalidar el títol pues, va ser un poc complicat, no? És el que t'estava comentant, parelles contra trios complicat de jugar, però bueno, estant en el company que estic ara, que jo pues, em trobo molt a gust i jo crec que és una parella que me compenetra molt bé, i això és molt important a l'hora de rendir, i bueno, jo crec que Héctor, guanyant aquesta poqueta confiança que li falta, jo crec que podem fer una bona parella. Te veus favorit o creus que altres parelles o trios poden tindre més possibilitats? No, la veritat, sincerament, ho veig tot prou igualat. Però bueno, sí que tinc que dir que si en el meu cas, la parella, nosaltres hem de jugar al 100% cada partida i estar molt bé físicament, perquè si no sé el que passa en estes partides. Jugant contra un trio, el trio sempre planta cara i en quant a baixes un poquet, en seguida qualsevol equip s'apodera de tu. Així que la clau va ser la regularitat, estar bé físicament i poder mantenir un alt nivell durant tota la competició. Si no, serà complicat que poder salvar una partida. Si tingueres que elegir un equip com a favorit, si tingueres que decantar-te a banda del teu, per supost. A veure, no sabria què dir-te perquè, bueno, també els jugadors tenen en compte que el rendiment de cada jugador varia durant els mesos i bueno, és un poc complicat determinar l'equip favorit. Te podria dir que, per exemple, pues, a veure, Kiko sempre és un rival a batir, Kiko i Salva, la veritat és que Soro i Salva pues, són una parella que se compenetra molt bé. L'únic que això és que juguen en parella, però bueno, després tenim el trio que comença jo la setmana que ve, que és el trio de Santi i Javi, i Monraval, crec que és que juga a la punta. Pues, la veritat és que Javi ara se troba molt bé i Santi és un gran reboter, i Monraval també davant és un segur. Així que és que el que te comente, cada equip té el seu punt i és complicat. Després el de Pere Roc també el veig un trio fort, i sé que Pere Roc ara està molt bé per jugar, i sé que en trio també és un jugador que batalla molt bé, i no va ser gens fàcil. No te sabria dir jo este equip va arribar perquè és complicat, i a més siguent una lliga regular més encara. Molt bé, i recordar que els equips que participaran en esta lliga seran dos parelles, la de Soro tercer i Salva, la de Pujol segon i al final hem dit que era Héctor, no? Héctor. Molt bé. I els quatre trios, que són Pere Roc, Dani i Tomàs, Francesc, Fèlix i Carlos, Miguel, Pere i Héctor segon, i Santi de Silla, Javi i Monraval. Pues, moltíssimes gràcies, Pujol, per la teva amabilitat per vindre ací, i te desitgem molta sort de cara al campionat. Moltes gràcies. Molt bé, i continuem analitzant així tota l'actualitat de la pilota en el nostre programa Colp a Colp. Esta setmana comença, en este cap de setmana del 30 i 31 de gener, comencen les finals del campionat de raspall de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida, que com sabem el disputen més de 89 equips en moltes categories diferents, totes les categories d'edat, procedents de 22 municipis, no només de la Vall d'Albaida, sinó també de zones limítrofes com la Costera o el Comtat. I res, des del 26 de setembre hem disputat en grans partides de raspall, més de 400 pilotaris, moltes categories. Com ho veus, Ricard? Sí, el campionat de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida és un campionat exemplar. És una comarca que sap agermanar tots els pobles
i sap tenir i fer un campionat de base, un campionat que té tantes categories escolars, que són les que disputaran este cap de setmana, com categories sèniors, que són les que disputaran durant el cap de setmana del 6 al 7 de febrer. Cal dir que totes aquestes finals es realitzaran el Trinquet d'Ontinyent. Perfecte. I continuem en el repàs de l'actualitat, dos notícies molt breus. La primera és la finalització de la fase de formació del programa Pilot a l'Escola. Això vol dir que més de 321 centres de tot el País Valencià, els tècnics i els mestres han tingut una formació ja en l'esport de la pilota, i a mitjans de febrer hauria ja començar a aplicar-se totes les escoles. Com ho veus? Sí, ha participat... com hem dit, 321 centres estan inscrits i participaran en el projecte, i el qual s'han format tècnics i jugadors professionals que visitaran cada centre per traslladar als més menuts l'afició a la pilota i promocionar l'esport allà on vagin. Bé, totes aquestes activitats ja s'han dut a terme durant prou de temps, però ja veurem si ara deixen un poc de soll en el que és el currículum escolar. Sí, mirant com a objectiu de futur, la idea és que el projecte Pilot a l'Escola de la Parega i que estigui inclòs realment en el currículum i que tots els xiquets des de les classes d'educació física practiquen la pilota. Molt bé, doncs a poquet s'avança la cosa, i anem a parlar també de les competicions amateurs, que són en definitiva el viver d'on han d'eixir les promeses del futur. Les semifinals de la Copa Generalitat de Galotxa ja s'estan disputant aquesta setmana també. I també tenim la segona jornada del campionat de 4 i mig de frontó. I continuem en el nostre programa. Avui tenim així una convidada molt especial, que és Amàlia Garrigós, que com sabem tots és la directora del programa El Mural d'Escola Valenciana, programa de ràdio mensual que s'emet en totes les emissores de la xarxa d'emissores municipals valencianes, i que l'hem dut així com a convidada perquè l'edició d'este mes serà molt especial, no? L'edició del mes de febrer estarà dedicada a la pilota valenciana. Sonarà el trinquet constantment perquè, diguem-ne, que el mural es farà en un trinquet amb totes les veus des de baix fins a dalt, vull dir, des de la base, els clubs, pilota escola, fins a les grans figures com Rovellet o Genovés o els actuals Puigol i Soro. Jo crec que gaudirem molt del mural de la pilota valenciana, on també parlem de la relació de la pilota amb la llengua, amb la literatura, amb la poesia, amb la música. És un món tan extens que hem volgut fer un dibuix polièdric, no?, de tot el que és la pilota valenciana, que cal molt de rascar i cal ficar-se dins del món de la pilota perquè jo crec que és absolutament desconegut, i vos dono l'enhorabona per la iniciativa de Ràdio Godella perquè fa molta falta. Hi ha un desert comunicatiu, sobretot pel que fa a la pilota, al nostre esport. Molt bé, Amàlia, moltes gràcies. Moltes gràcies també a tu, perquè en un programa generalista tractar el tema de la pilota també és una molt bona iniciativa. I continuem amb el programa. I tenim així l'agenda setmanal. Ricard, com veus esta setmana d'activitats i de partides? Doncs aquesta setmana està prou completa. Com hem dit, comença l'inici del circuit professional d'escala i corda. Tindrem partida dissabte en Pedreguer. Després també continuarà diumenge a Benissa i dimecres al Trinquet de Guadassuar. Després també les finals, recordar que són les finals del Mancomunitat de la Vall d'Albaida, el qual dissabte 30 i diumenge 31 se disputaran les finals de categories escolars. Després, en competicions amateurs, tenim la semifinal de la Copa Generalitat. La Copa Generalitat acull a tots els millors clubs i s'enfrontarà Marquesat contra Xest i Quart de les Valls contra Montserrat. I per últim també en el campionat amateur tinguem la segona jornada del campionat individual de 4 i mig de frontó valencià. Molt bé, Ricard, moltes gràcies per haver-nos portat l'agenda en tota l'actualitat de la pilota, i recordar als nostres oients que podreu tornar a escoltar tant este programa com seguir l'agenda de la pilota en totes les partides i seguir a l'instant tota l'actualitat de la pilota valenciana al diari digital pilotaveu.com, que com sabeu és el diari digital que apadrina este programa, i la seva adreça és www.pilotaveu.com.